el despreniment d'una part del sostre de, sembla que és del Departament de Medicina Interna de l'Hospital Francesc de Borja de Gandia. La veritat és que les evitem, ens alegrem que no hi hagi hagut cap tipus de víctima ni persona afectada de manera directa, però sí que lamentem moltíssim que la Generalitat Valenciana continua sent tan insensible a l'estat en què es troba l'Hospital Francesc de Borja. Ahí tenim un hospital pràcticament a punt d'acabar i els problemes econòmics i de mala gestió de la Generalitat Valenciana fan que els nostres usuaris hagin de continuar convivint amb unes instal·lacions totalment desfasades i en una situació precària, no s'ho diré jo, les evidències ho demostren, i l'hospital nou mentre està tancat. D'una volta per totes li exigim a la Generalitat que prioritzi les seves inversions i que se centre en l'acabament de l'hospital i no en altres qüestions. Nosaltres ja, i acaba ja, per no fer-ho més llarg, nosaltres quan es va plantejar el tema del Pla Confiança vam qüestionar algunes de les finalitats d'aquest Pla Confiança per part de l'Ajuntament, que prefereix muntar camps de golf i la Generalitat pagar-los, sembla ser, no sé si els hauran cobrat ja algunes de les actuacions del Pla Confiança, però almenys és el compromís que té la Generalitat, així no ho dirà una boni, prefereix prioritzar camps de golf abans que acabar l'hospital. I el nostre conseller d'Hisenda, que és de la ciutat de Gandia, que tingui en compte que els seus coneguts, familiars, amics i saludats poden veure's en risc que es caiga el sostre damunt i que no és normal que prioritzi altres inversions a la Alguna qüestió més?